L'últim ple del Consell Comarcal abans de l'estiu no va gaudir de massa punts a l'ordre del dia. El punt més destacat de la sessió va ser la subvenció que es va aprovar al Servei d'Interpretació per a les Persones Sordes del Ripollès. Es va decidir d'atorgar un ajut de 2.500 euros a l'Associació de Persones Sordes del Ripollès, ajut que es troba integrat dins del Pla de Subvencions del Consell Comarcal. Que es posa a disposició d'aquesta agrupació per tal que puguin gestionar la contractació d'aquests intèrprets adreçada a algunes activitats que es puguin fer a la comarca, això sí, a tot el territori comarcal, eh? I per tant, doncs allò que pugui interessar o convenir, aquesta és la finalitat, bàsicament evitar barreres. Un altre punt destacat va ser la proposta d'Esquerra Republicana sobre la possibilitat de realitzar un estudi de medicina preventiva entre la població adolescent ripollesa per tal de detectar malalties de caire cardiovascular, com ja s'ha fet amb èxit al Pla de l'Estany recentment. El Consell Comarcal va decidir d'estudiar aquesta proposta. Són uns estudis preventius que ja s'han fet en altres comarques veïnes per detectar possibles cardiopaties o dificultats en el cor. Tot el que sigui prevenir en els joves de la nostra comarca, doncs ho celebrem. I si el Consell acull la proposta i com bé ha semblat es podrien tirar endavant, doncs així hi serem i treballarem conjuntament. També es va aprovar l'increment de l'1% dels salaris als empleats del Consell Comarcal, ja previst als pressupostos aprovats a finals del 2016. El proper ple del Consell, després de les vacances, tindrà lloc el mes de setembre.